Anem a mesurar la llargada de la pissarra i l'altura. Hi ha de llargada... Mireu a veure què està fent la Natàlia i la Tabata. 46 metres i... Espera't a què va l'altura, a veure... Estireu bé el metre perquè si no es fem imprecisions. Vale, pensa, Tabata, que hauries d'arrimar el metre a la pissarra, perquè si no n'hi ha una inclinació. Una fulla més... Què dona? 1 metre 20. 1 metre amb 20. I ara què volen calcular? Alba? El total de superfície. La superfície, molt bé. 2,96 metres multiplicat per 1,20 metres igual a... Agafa la calculadora. Què multipliquem? 20. Igual a 2, metres. Metres què? Quadrats. Quadrats. Molt bé. Metres quadrats, recorda, però quan facis l'activitat, eh? Vale.